Servicios Sociales y Culturales del Ayuntamiento de la Ciudad de Moncada dictamina favorablemente elevar a pleno la siguiente propuesta de acuerdo. Primero, solicitar la prórroga del convenio de colaboración entre la Diputación Provincial de Valencia y el Ayuntamiento de Moncada con destino al mantenimiento del Centro Municipal de Fomento de Personas Adultas por un año más, siendo el nuevo plazo el correspondiente al periodo desde el 1 de septiembre de 2014 al 31 de agosto de 2015, curso escolar 2014-2015. Y segundo, facultar a la alcaldía para la firma de cuanta documentación administrativa se derive de la firma del presente convenio. Bueno, simplemente, como ya tratábamos en la comisión, este punto se traslada a este pleno para su aprobación, que es una prórroga de un convenio que se viene firmando desde hace años con la Diputación Provincial de Valencia para el mantenimiento del Centro Municipal de Formación de Personas Adultas. Conforme a este convenio, la Diputación de Valencia viene escribiendo un profesor a la Escuela para Adultos para nuestro municipio y simplemente era para que ratificaran el pleno y se aprobara. Gracias a esto contamos con un profesor más en la escuela y además con coste cero para los ciudadanos de Moncada. Gracias. Muchas gracias. Pelana de Esquerra Unida, nueva intervención. Estem a favor del conveni. Gràcies. Compromís amb la intervenció. Socialista. S'aprova entonces entenc per unanimitat. Vale, pues muchas gracias. El punt número 5, la sessió de comptes de la memòria anual de la Fundació Esportiva Municipal exercici 2013. Señora secretaria. El concejal delegado del área de deportes, señor Jimeno, dio cuenta a los miembros de la Junta Rectora de la Fundación Deportiva de la memoria anual que se ha elaborado en cumplimiento de los estatutos. En ese mismo acto entregó una copia poema de la memoria en la correspondiente comisión informativa, respecto a la cual se han encuadernado 5 copias, una para cada grupo, otro para la alcaldía y una para la que quedarán los archivos de la Fundación Deportiva Municipal. Y asimismo se indica que la memoria estará colgada en la web de la Fundación. Muchas gracias, señor Jimeno. Sí, moltes gràcies, bona vespre a tots. Esta memòria és conseqüència de l'acord plenari que portàvem l'any passat en la modificació d'estatuts de la Fundació Deportiva i en el que acordàrem, crec que unànimement, que dins de les noves funcions s'espera una memòria anual de la Fundació. Bé, doncs en base a aquest acord plenari portem avui la primera memòria que s'ha fet, en aquest cas la de 2013. Esta primera memòria correspon a l'any 2013 i constitueix una síntesi de les principals accions dutes a terme per la Fundació Esportiva Municipal en matèria esportiva. Ens enorgulleix que una de les dades més significatives siga l'augment progressiu en la pràctica esportiva per la població de Moncada. Als més de 1.150 usuaris matriculats en les nostres activitats i escoles cal sumar entorn a altres 850 usuaris que utilitzen les nostres instal·lacions a través de convenis i acords amb entitats esportives locals, associacions, centres educatius, etc. A més dels usuaris que lloguen les instal·lacions i els més de 2.000 socis que té el Centre Esportiu Moncada, a més dels que participen puntualment de les nostres esdeveniments i actes esportius. Continuen sent les escoles esportives municipals el programa més destacat i de major acceptació entre la població. Parlem de la responsabilitat de formar entorn d'uns 750 jovens repartits per les 11 escoles municipals. Per això, la Fundació Esportiva està fent molta insistència facilitant i motivant la formació dels tècnics que estan al càrrec de les escoles. A destacar la creació de noves escoles com la de triatló i ball modern i d'una nova aposta per la d'atletisme. En el 2013, la Fundació Esportiva ha organitzat o col·laborat en 60 esdeveniments i actes. Això suposa en el temps 1,15 actes i esdeveniments per setmana. S'han realitzat 41 esdeveniments de diferents esports, 9 actuacions formatives, 5 actes protocolaris i 5 esdeveniments populars. Es tanca d'esta manera un any marcat per l'ambició a continuar progressant en el foment de l'esport a Moncada. Però no podria concloure sense abans agrair l'enorme esforç realitzat per tota la plantilla de la Fundació en un treball dur i d'escàs reconeixement la majoria de vegades. Per això, vull felicitar a tots els monitors, auxiliars, peons, coordinadors, gerència, etc. Molt especialment voldria destacar l'esforç en l'elaboració d'esta memòria a 3 persones que s'han entregat en cos i ànima, com fan sempre, per este nou projecte Isquera Avant.
És per això que des d'aquestes paraules vull fer un reconeixement molt especial a Paco Sanchís, el nostre gerent, Eva Agea i el nostre últim fitxatge, Sara Moreno, per el seu esforç i dedicació. A tots ells, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Jimeno. Alguna intervenció? No, bona vesprada a tots i a totes. No, dir que es pareix correcta la memòria. Tindre una memòria on fica què, com i quan se fan les activitats es pareix correcte. Gràcies. Per banda de compromís. Sí, efectivament, bona vesprada a tots. Donar gràcies a que efectivament l'acord plenari ha anat endavant i s'ha pogut fer aquesta memòria anual. Sí, buenas noches. Buenas tardes, perdón. Simplemente, como le comentamos y ya le trasladamos en la Junta Rectora y luego en la Comisión, nos sumábamos y felicitábamos el trabajo realizado, ya que fue un acuerdo plenario donde los grupos de la oposición pues hicimos hincapié en que esta memoria se realizara. Nada más, gracias. Vale, muchas gracias. Transmitir la felicitación al señor regidor y bueno, pues como ahora darán cuenta, pues ya queda dado cuenta. Comisión Informativa de Ordenació del Territori Urbanisme i Obres Públiques. Número 6. Canvi Rural 2013, ratificació d'acceptació de delegació per a contractar l'asfaltar de camins de la Polsana, la de Follos i millora de ferme del camí paral·lel al ferrocarril amb passos per el Balanc. La secretària, por favor. La Comisión Informativa de Territorio, Infraestructuras y Obras Públicas Municipales dictamina favorablemente elevar a pleno la siguiente propuesta de acuerdo. Primero, ratificar la aceptación de la delegación en este municipio para contratar la obra de asfaltado Caminos Rurales La Polsana, Pla de Follos y Mejora Firme, Camino Paralelo al Ferrocarril, Camí del Alpuig y Pasos del Barranco, aprobada por el Pleno de la Corporación Provincial. Y en segundo lugar, comprometerse al exacto cumplimiento de las actuaciones necesarias que se mencionan en el acuerdo de referencia para una mayor agilización en la tramitación del expediente de ejecución de las obras. Recordem ja l'expedient, és una qüestió purament formal que tenim que fer. Alguna intervenció per banda dels senyors regidors? S'aprova per unanimitat? Doncs vale, moltes gràcies. Comissió Informativa de Règim Interior i Especial de Comptes. Moció de compromís per a rebutjar el projecte d'ampliació de la 7 al seu pas per Montcada. Senyora secretària. El grup municipal del bloc Iniciativa Verds Compromís per Montcada proposa al ple els següents acords. Primer, l'Ajuntament de Montcada manifiesta el total rebuig i l'oposició al projecte d'ampliació de l'A7 al seu pas pel terme de la ciutat, exigint al Ministeri de Foment la retirada definitiva del projecte. Segon, l'Ajuntament de Montcada manifesta la seva oposició a qualsevol disseny que supose un increment de la capacitat de l'actual circunvalació, tant per les conseqüències mediambientals com l'increment dels riscos derivats per l'increment del transport per carretera de les mercaderies perilloses llum a les zones progreres del nostre terme. Tercer, l'Ajuntament de Montcada presentarà les al·legacions pertinents per tal que es mostri el rebuig a la infraestructura proposada pel Govern central, instant a la delegació de Govern a retirar i paralitzar definitivament el projecte actual i adreçar els esforços cap a un model de transport de mercaderies sostenible mitjançant el ferrocarril. Quart, l'Ajuntament de Montcada es compromet a fer una convocatòria pública adreçada a tota la ciutadania on els tècnics municipals puguen participar representants triats per les diferents formacions polítiques que analitzen els problemes que suposaria el desdoblament de la 7. Aquesta xerrada conjunta es realitzarà en un espai municipal. Cinquè, l'Ajuntament de Montcada, fent ús del mes de pròrroga per fer al·legacions que li correspon per estar en zona d'afectació al BIC del Velat, aprofitarà aquest termini per fer difusió de com podrien afectar les noves infraestructures a la zona de projecció entre la població i recollir les propostes que des de la ciutadania i diversos col·lectius es puguen presentar. Sisè, donar trasllat dels presents acords al Ministeri de Foment, a la Delegació de Govern i a la Conselleria d'Infraestructures. Moltes gràcies. Per banda de compromís, l'últim punt ens han dit que ho eliminaran, però ara vostè ho comentarà. Gràcies. Bona nit a tots i a totes. En primer lloc, nosaltres volíem agrair l'amabilitat de l'arquitecte de Paco Bondià, que es va atendre l'altre dia, el senyor Conejo i a mi, i estiguérem xerrant, inclús se va estendre el seu horari laboral i és una cosa que nosaltres li volíem agrair. Gràcies a aquestes explicacions, nosaltres volíem llogar de la moció l'acord 5è, perquè no està dins del mateix projecte. Una cosa és la 7 i una altra cosa és el camí, per a que tots entenguem, que va des dels Combonianos fins a
a la rotonda que va a Bétera. Aleshores nosaltres pensàvem que era el mateix projecte, però ens va explicar que no, aleshores considerem que és necessari llevar-lo. I després teníem una modificació del punt quart, Ilènia, que no sé si te'l comente ara, que seria quan fica l'Ajuntament de Montcada es compromet a fer una convocatòria, del punt tercer, diu l'Ajuntament de Montcada presentarà les al·legacions pertinents per tal de que es mostre el rebuig a la infraestructura proposada pel Govern central instant a la delegació de govern a retirar i paralitzar definitivament el projecte actual i adreçar els esforços, ara te dic el nou, cap a la construcció del corredor mediterrani, projecte aprovat el 2013 pel Pleno del Parlament Europeu com a model de transport de mercaderies sostenible mitjançant el ferrocarril. Aleshores, ara per a centrar-nos en la nostra moció estem... Comencem un poc el que és la moció. Aleshores estem parlant de la SER perquè se vol fer una ampliació des de Museros, el que és el bypass, des de Museros a l'entrar a direcció Madrid de la SER. Aleshores, ara mateix tenim tres carrils que van cap a una banda i tres carrils que venen cap a l'altra. En un principi, la proposta que se fa des del Ministeri és ampliar-la en 3 més, és a dir, que n'hi haurien 6 carrils per anar i 6 carrils per a tornar. És un projecte que ve des del Ministeri de Foment i costaria més o menys uns 149 milions d'euros. El projecte se va començar fa molt de temps, ja fa molts anys, i des d'ací, des de l'Ajuntament, ja s'han fet per part de l'arquitecte una sèrie d'al·legacions en les que Compromís està d'acord i que a nosaltres ens agradaria comentar, perquè com és un projecte que comença fa molts anys, hi ha coses que a Montcada ja no són iguals. Quines coses estan diferents? L'arquitecte diu que els plànols que ens diuen de com tenim Montcada estan antiquats. Per què? Perquè no apareix el polígon 3, per exemple, com zona urbanitzable, no reflecteix l'ampliació del polígon 2 i també afecta a zones construïdes de l'Institut Valencià d'Investigacions Agràries. Doncs, per una banda, els plànols que ens envien des del Ministeri de Foment estan antiquats. Després, l'arquitecte també parla de l'impacte mediambiental. També es diu que si se crea aquesta ampliació de l'autovia, els veïns del barri de les Torres, de Masies i de Vallflors tindran més soroll del que tenen ara, perquè passar d'una autovia de 6 a una autovia de 12 carrils, evidentment, tindrà més sorolls i caldrà fer murs vegetals que tinguin que amortiguar el soroll. També diu que, clar, a nivell visual també impactarà molt, per tant, el que caldria és que no se verà l'autovia, per tant, hi hauria que també construir murs perquè paisatgísticament tu no veres a meitat d'una urbanització o del camp tota aquesta infraestructura. Després també parla que no respecta unes coses que se fan, que són aixina de color blanc, que són com si foren uns conos, que si anem al Tospelat, del Tospelat Boremunt, doncs ja, en castellà se diu mojón, té un nom així un poc estrany, però bueno, se diu així, no? Aleshores, això té també una qüestió, està també protegit, i en cas que sigui un mojón que està en aquesta zona, hauria de llevar-se, per tant, també a nivell mediambiental també afectaria. Després, també en les al·legacions de l'arquitecte també parla que no s'ha donat compte que hi ha una existència d'un gasoducte que passa
des del nord al sud per l'autovia i no apareix en els planos. I clar, que l'autovia passi per dalt d'un gasoducte també és una cosa que cal tindre en compte. També en les al·legacions de l'arquitecte parla de que afectaria a la depuradora de l'Institut Valencià Agrari, que també s'han donat compte de que afectaria. I també parla l'arquitecte de que afectaria molt a l'accessibilitat al poble de Montcada. Si vinguérem des de Sagunt cap a Montcada, l'accés que ara és d'una rotonda tindríem que accedir-se a 3 rotondes i més o menys faríem uns 600 metres més del que tardem ara a accedir si vinguérem des de Sagunt. Que potser per a nosaltres no és molt, però per al polígon 3, per a mercaderies sí que afectaria molt. I després, quan venim des de Sagunt a Montcada, un altre punt que també comenta l'arquitecte que seria perillós és quan ve la gent des de Nàquera, que baixa per el pont i va cap a Benajever, l'accés a aquesta carretera seria un accés molt perillós, molt més perillós del que n'hi ha ara perquè hi ha un camí de rasant. Per tant, caldria també construir una rotonda. En aquest primer torn de paraules, nosaltres ja, sols per aquestes al·legacions, considerem de l'arquitecte que caldria rebutjar aquest projecte, perquè un projecte on els planos de la població de Montcada ja estan antics i cal fer tantes reformes, doncs directament nosaltres el rebutjaríem. I en aquest primer punt no voldríem dir res més. Gràcies. Moltes gràcies, Yolanda Esquerra Unida. Gràcies. Bé, com bé ha explicat la companya, la portaveu de Compromís, s'ha explicat molt bé exactament les actuacions que van a ser al nostre municipi. Està clar que és un primer projecte, un anteprojecte o un estudi, com vulguem dir-ho, però realment pensem que és necessari o pot ser prescindible aquesta ampliació. Estem parlant, com bé ha dit la companya, que hi ha 6 carrils, 3 per amunt, 3 per avall, i se volen fer 6 més, 3 amunt, 3 avall. Són 12 carrils. Pensem que és un poc descabellat que se puguin, diguem, no hi ha tanta demanda, en aquest cas del transport per carretera, com per a que funcionen 12 carrils amunt i avall, i després la despesa econòmica de 150 milions d'euros, o 149 milions d'euros, però que sempre se diu una xifra i després sempre s'envaina més. Pensem que en 150 milions d'euros hi ha altres conselleries que sí que es vindrien bé aquests diners. Per tant, nosaltres pensem que no és necessari, és prescindible, és un primer estudi i no sabem el per què quan se fica en funcionament aquest projecte. Sí que sabem que ha sigut en març, crec que ha entrat en el nostre Ajuntament, no sabem exactament el dia que se fica en marxa, però des que se fica en marxa l'estudi fins ara ha canviat molt la situació. Pensem que després del que ha comentat en el punt que ha canviat el punt en el corredor mediterrani, pensem que no és necessari. Gràcies. Moltes gràcies, Yolanda, grup socialista. Hola, molt bona vesprada a totes i a tots. Bé, el grup municipal socialista comentar que també hem tingut 2 reunions amb Paco Bondia, el nostre arquitecte municipal. Hem estudiat en profunditat aquest projecte perquè tenim diversos punts de vista. Està clar que el nostre tècnic municipal de l'Ajuntament ha presentat unes al·legacions que s'han enviat ja al Ministeri de Foment i ells hauran d'estudiar. Són observacions. Observacions vol dir que nosaltres considerem que n'hi ha uns punts que s'han de revisar des dels tècnics del Ministeri i veure si ens fan cas a l'Ajuntament de Montcada temes d'impacte ambiental, com han comentat els nostres companys, punts negres, com és l'ampliació del pont, etc. Però, clar, hi ha que fer un estudi i veure què és el que beneficia o no beneficia als ciutadans de Montcada. Entonces, darrere de l'estudi nosaltres arribem a la conclusió de que aquest projecte que es presenta una sola alternativa. És un projecte que es fa en novembre del 2013, per tant no duen tants anys estudiant-lo. Els errors que tenen són errors que els tècnics comenten com de bulto, perquè són, igual tiren mà del planejament anterior, per tant veuen que el polígon industrial de Montcada està qualificat d'una altra manera. I potser nosaltres,
fa poc hem fet una modificació puntual del pla general, doncs ha canviat. Clar, no tenen aquestes dades des del 2013 al 2014. Però hi ha que tindre en compte que només hi ha en aquest cas una opció possible. Estem parlant de desdoblar l'actual bypass, que és la A7, que ve des del polígono del Puente del Jarro, en Paterna, hasta Sagunt. Sí que és veritat que hi ha estudis de la Direcció General de Tràfic i de la Direcció General de Carreteres que diuen que aquest tram és el que més quantitat de camions i turisme es porta. De fet, podem veure que està tot parxejat. En realitat, n'hi ha un alt deteriorament de l'asfalt. Entonces, no anem a intervindre en el bypass, sinó que anem a desdoblar 3 carrils per la dreta i 3 carrils per l'esquerra. I circularan paral·lelament en el que afecta al municipi de Montcada, completament apegats als 3 carrils existents per una banda i per l'altra. Per tant, també cal indicar que circularan per una zona qualificada com a sòl no urbanitzable comú i de domini públic. Això què vol dir? Que només poden fer en aquest tipus de sòl carreteres. O sigui, que és que no és que van a ocupar sòl urbà per a fer-nos la carretera, o sigui que se desenvolupa per on toca. Entonces, després d'aquest estudi, en primer lloc, vam consultar tots els estudis de circulació de la A7. Sí que és veritat que n'hi ha molta circulació per aquesta zona, entonces el que faríem seria ampliar 2 carrils més per a que els mateixos camions i turismes que circulen per aquesta zona puguen circular amb més tranquil·litat per els altres 2. En segon lloc, per a ficar un exemple, seria nosaltres tenim un model de carretera com el que es vol projectar ara en la V30. La V30 que circula paral·lela al riu, per la zona de Paiporta, Benetús i tot això, nosaltres tenim 3 carrils que circulen paral·lelament al riu i després un altre vial en el que quan tu vas a incorporar-te a les poblacions que te vulguis arrimar, per exemple, vas des de Xirivella i vull anar a Benetús. Vaig a una velocitat considerable, 100, 120, i quan m'arrimi a Benetús m'incorpore al vial de la dreta per a poder amainar velocitat i així avisar que les persones que circulen en l'altre sentit vagin a la velocitat que estigui establerta. Per tant, considerem que aquesta carretera el que faria de profit per als ciutadans que circulen per ella és que millora la nostra seguretat vial. Per a nosaltres tenim que tindre en compte que en qualsevol situació de risc i d'emergència, el primer que compten són les persones, en segon lloc els béns i en tercer lloc el medi ambient. Per tant, fent un estudi rigorós d'aquest cas, per a nosaltres és prioritari la seguretat d'aquestes persones. Més a més, podem comprovar que hi ha accidents de tràfic on estan involucrats camions de gran tonatge justament en aquesta carretera. Per tant, per totes aquestes circumstàncies, després de l'estudi, està clar que tenim unes al·legacions que anem a intentar que s'acomplisquen. I de més, tenint en compte que l'impacte ambiental, sí, però l'impacte ambiental existeix ja en la carretera existent. Hi ha contaminació, exacte, i les al·legacions dels tècnics també estan. Entonces anem a intentar que se puguen acomplir totes, però la conclusió a la que arribem el grup municipal socialista després de fer un estudi en profunditat d'aquesta carretera és que n'hi ha més efectes positius per als ciutadans de Montcada i de totes les rodalies més que els negatius. Per tant, el nostre vot en aquesta ocasió serà abstenció. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Jiménez. Sí. En primer lloc, ens agradaria un poquet rebatre els arguments de Compromís en contra d'aquesta infraestructura, perquè sí que és ben cert que les qüestions que ha plantejat efectivament són així, però és que venen arreplegades en el propi informe de l'arquitecte municipal, però falten coses que també l'arquitecte municipal considera i que no s'han dit així. És a dir, els planos estan antiquats? Efectivament, els planos estan antiquats. Per exemple, hi ha un gasoducte que se va fer fa escassament 2 anys que no ve arreplegat. Això que afecta a res, a que la documentació està antigua, però no modifica el projecte, no incidís, no té major importància. Estan antiquats, se podien actualitzar, però el traçat és el mateix, l'impacte és el mateix i tot és exactament el mateix. Se parla d'impacte medioambiental.
si estem parlant, com molt bé ha dit la senyora Orts, de que va passar, almenys en el que s'hem centrat és en el que passa per el terme municipal de Montcada, que se van ampliar uns carrils, que ja hi havia una reserva feta per a una possible ampliació, que estaven reservats, que no n'hi ha horta, que no n'hi ha absolutament res, que inclús se va reduir el marge, se deixaven uns 500 metres per banda per a zona d'ampliació, se va reduir a 100 i ara se van ocupar una part d'aixòs 100. O sigui, ni tan sols s'estava ocupant tot el que en el seu dia se tenia previst que se poguera ocupar. També, parlant del medi ambient, considerem, com molt bé ha dit la senyora Os, passen moltíssims camions que si no tenen els carrils suficients, el que van a fer és una de dos, o utilitzar camins secundaris i per tant contaminaran i molestaran als veïns, a les infraestructures, al mig ambient que ocupen aquests carrils secundaris, o segon, separaran busos i per tant hi haurà més contaminació acústica, més consum de combustible i per tant al final més deterioro mediambiental. Per tant, si entenem que és una zona reservada, que ja estava prevista per a aquesta qüestió, va absolutament pegada als carrils actuals. No n'hi ha un impacte mediambiental negatiu, sinó que més bé al revés. Si ampliem, aconseguirem que fluïsca més el tràfic i per tant se reduïsquen els embussos i no n'hi ha pèrdues per als veïns, només que n'hi ha una documentació antiquada que no afecta el projecte, entenem que n'hi ha moltes més qüestions a favor que en contra. Sí que és cert que n'hi ha certes qüestions que ha dit l'arquitecte que n'hi ha que tenir en compte per a les millores del traçat que passa per Montcada, com és la pèrdua de certa accessibilitat i se demana una rotonda, una eixida, i en tot això estarà l'Ajuntament de Montcada, l'AERE, per a que totes aquestes qüestions vinguin modificades en el projecte definitiu. Això sí, però és sí en aquestes condicions. El que vostès plantegen és no. I per supost que recolzem el corredor mediterrani. El Partit Popular sempre ha defensat el corredor mediterrani, i més els valencians. Però això no lleva que aquest projecte també siga beneficiós, tant per al poble de Montcada com per a la comunitat valenciana. Gràcies. Señor Jiménez, siempre no. En 2012 el Partido Popular votó en contra del corredor mediterrani. Jo li dic perquè se'n recorden, perquè tenia molta intenció de fer el corredor central i per això votaven en contra. I ara s'ha aprovat el 2013, continuant no tindre consideració Europa de que el corredor central siga tan important com considera el Partit Popular. Aleshores, no sempre el Partit Popular ha estat a favor del corredor mediterrani, de fet, ha votat en contra. En relació a més raons per les que considerem que no és viable, que no és necessari aquesta ampliació, en relació a l'impacte mediambiental, que pareix que no siga important, possiblement quan els veïns de Masies, del barri de les Torres o de Vallflors vinguen així, sobretot els de Masies, que són els que pertanyen a Montcada, a dir-nos a vostès que senten molts sorolls, que és molt incòmode, que se senten sorolls dels cotxes i dels camions, possiblement tinguen més problemes. Ara ho veiem molt lluny i en Masies se viu molt tranquil·lament, no n'hi ha soroll. De fet, la gent que normalment viu d'aquesta manera és perquè també té una consciència de vida diferent i possiblement d'ací uns anys, quan això estigui fet, no pensaran el mateix, perquè en l'informe de l'arquitecte estableix que hi haurà més sorolls i que afectarà a part de la població de Montcada. En relació a la seguretat, nosaltres considerem que el segur seria que els camions de grans mercaderies no anaren per l'autovia. Això seria el més segur. Si els camions de gran mercaderia anaren, les mercaderies se dugueren per el tren, via ferroviària, no caldria ampliar-ho. Entre els carrils que hi ha seria suficient. Els cotxes podríem anar molt tranquil·lament. Normalment els impactes solen ser en els camions. Considerem innecessària aquesta ampliació perquè considerem que no és un transport sostenible. Considerem que l'únic que fem és consumir... És que serem des d'ací, però és que estic sentint-vos tot el rato. Se paga més combustible, se consum més combustible. Com he dit, sí que l'impacte mediambiental, a més d'aquest soroll que se va patir
És cert que en la població de Montcada aquesta ampliació de 6 carrils està molt pegada a l'autovia que hi ha ara, però no passa igual en tots els pobles. I nosaltres tenim que veure Montcada, sí, però és que l'autovia, aquesta ampliació, no se les va afectar al poble de Montcada. I quan se fan aquestes coses, no se les mira, o pense jo, que no sols cal mirar el poble d'un mateix, sinó després, si vostè se'n va veure, la diferència des d'on van a construir aquests 6 carrils a on està l'autovia és molt àmplia, és molt àmplia. Aleshores, els efectes i l'impacte mediambiental no sols és en el meu mateix poble, en el meu terme municipal. L'impacte mediambiental és una cosa que ens afecta a tots, no sols en el nostre poble. En relació a l'expropiació, crec que és una excessiva expropiació. No crec que a la gent li agrada que li expropien les seues terres, valguen molt o valguen poquet. Pense que no, i més a com s'està pagant ara. I finalment, tiempo al tiempo, ja veurem si després, a partir d'ahí, comencen a vendre els terrenys que n'hi ha per ahí per a construir urbanitzacions, ja veurem si se creen nous sectors comercials, i ja veurem si arrel d'aquestes urbanitzacions, que possiblement se faran, si no temps al temps, n'hi haurà nous carrers que van a derivar a l'autovia, per tant, possiblement se podrà tornar a col·lapsar. És a dir, això de que de moment no serà construïble, però els plans urbanístics, i ho sabem, se canvien d'un dia per un altre, i el que no era construïble, de sobte se fa construïble. Aleshores, nosaltres dubtem que després, al voltant d'aquestes construccions, no se creen urbanitzacions i altres coses d'interessos privats. Què és el que proposem? Nosaltres proposem que l'autovia es quede com està, que era cert, es quede com està, no creiem que necessitem 12 carrils per augmentar la seguretat ni per a que el tràfic sigui més fluid. Considerem que l'important és que se derive el transport de mercaderies fonamentalment al corredor mediterrani. És una via ferroviària que connectarà des de Cádiz, des del port de Cádiz, de Algeciras fins a Portbou, que és un port que hi ha en Girona. I sabem que el 2013, després de 3 anys de negociacions, al final Europa ha considerat que lo beneficiós és fer aquest projecte que se denomina Proyecto Conectar Europa, on el corredor mediterrani i el corredor atlàntic el consideren superimportant, i Europa dona una subvenció més o més del 40% per a poder fer aquest projecte, i creiem que la solució que millorarà el tràfic, que augmentarà la seguretat i menys impacte mediambiental tindrà, és utilitzar el tren per a les grans mercaderies. Gràcies. Moltes gràcies, Fernanda Escarnera. Gràcies. Bé, a banda del primer torn que s'ha enfrascat o s'ha comentat les al·legacions del tècnic, en aquest cas de l'arquitecte, les al·legacions de l'arquitecte seran les que toquen. Serà perfecte, que no serem nosaltres que diguem si sí o si no, sinó que ell és el tècnic i ell fa el que creu convenient. Nosaltres el fons de la qüestió que volem veure és la necessitat. La necessitat. La companya de Compromís sí que diu que no veu la necessitat. Nosaltres tampoc veu la necessitat. 12 carrils. Si per a tindre seguretat i per a tindre 12 carrils de les autovies, mal anem. Això per a començar. Després, nosaltres fem l'altra pregunta, és què passa? Que hi ha una calentura de fer carreteres? Hi ha últimament una calentura de fer carreteres. Abans era el boom de la tabofi de les vivendes, i ara és el boom i la calentura de les retroexcavadores i l'obra civil. Perquè avui mateix en el diari d'una altra carretera que ens afecta en Montcà, la CV 315 i la 310. Que la Conselleria d'Infraestructures i Territori fa una i la Diputació fa una altra. I ara estem ampliant el bypass. Nosaltres pensem que aquesta calentura no és necessària. Hi ha altres conselleries més precises que tinguen del valor econòmic de com 150 milions d'euros. Torno a repetir, com l'educació i la sanitat. Si no estem dient de llevar-li valor a les infraestructures que tenim. Però senyors, aquesta mortera de milions
en una ampliació, com torna a dir, se va fer el corredor mediterrani amb subvencions econòmiques de la Comunitat Econòmica Europea. Nosaltres pensem que és una barbaritat. I després el que ha dit també la companya, hi ha altres municipis que els afecten, com Museros, Paterna, Vedra, que bé, que no són Montcada, però estan al nostre al voltant. Per tant, pensem que no és ni el moment, ni la forma, ni les maneres de fer aquesta prolongació del bypass. Pensem que, torno a repetir, en unes altres conselleries com Educació o Sanitat se podria invertir, si no tot, part, que són molts milions, I torno a repetir, no entenem la calentura que hi ha ara de fer obra pública i civil. Gràcies. Moltes gràcies. Simplement una aclaració. Lo que sí pueden llevar son dos infraestructuras, o sea, es una infraestructura con dos propuestas, no son dos infraestructuras paralelas. Si vostè regia llevant, i suposo que ho ha llegit perfectament, exactament, són dos infraestructures, és una infraestructura con dos propostes distintes, la Conselleria i la Diputació, no... És per puntualitzar. Sí, per puntualitzar també. Se dona compte, fem un estudi d'una carretera i un altre estudi d'una carretera. Això també té un cost. Anem a organitzar-se. Un diuen que val 11 milions, l'altre diuen que val 5 milions. 150 milions. Tornem a repetir, calentura d'obra civil i pública. Gràcies. És la seva opinió, jo la respecto. Però quan la socialista en fa? Sí. Sí, jo, mira, volia fer algo de referència també al punt 5è que han eliminat a última hora. Pensava que el grup Compromís afegia este punt per iniciar un debat sobre la nova carretera que, com ha dit el nostre company d'Esquerra Unida, ha eixit avui en premsa. Evidentment, no anava ahir el tema, però clar, la setmana passada, el dijous, van tindre una comissió d'urbanisme en la que els grups de l'oposició li van preguntar al nostre president de la comissió, que és el senyor Botella, si es sabia alguna cosa, a l'Ajuntament de Montcada hi havia algun tipus de documentació al respecte de la carretera que este matí, disditjorant se'n dona compte que sí que afecta a Montcada. Per tant, es varen dir que no sabien res, que l'Ajuntament de Montcada no disposava d'informació de ningú tipus i de més. I clar, este matí ens apareix duelo de carreteras en Montcada. Conecta la CV 315 en la CV 310, que una és des de Godella i connecta en Rocafort i l'altra és la que tenim així tan pròxima, que està a prop del barri dels Dolors. Y el periodista ens diu, se trata de una infraestructura que ha impulsado sobre todo el consistorio moncadense, aunque también afecta a los términos de Valencia, Godella y Rocafort. Clar, nosaltres ens sorprenem ahir quan diu que ho impulsa el consistori de Montcada i 6 regidors que formen part de la comissió d'urbanisme no saben que aquesta carretera va a produir-se. Com ha intentat explicar el nostre company d'Esquerra Unida, una carretera es tracta de la que presenta Conselleria d'Infraestructures, Territori i Vivenda, és un model prou més complex i ara la Diputació... Senyora Borges, jo li rogaria que vostè vagi al punt. Jo crec que la voluntat del grup que ha presentat la moció és no entrar en este punt. Hi haurà segurament temps de poder parlar amb tranquil·litat i de poder opinar, però jo crec que estem en el punt en aquests moments. El que passa és que jo volia això, fer-los una... més que res, preguntar al portaveu del Partit Popular, això, com tenim les dues carreteres, no sabem si pensem que no es realitzaran les dues, perquè seran 14 milions d'euros, no sabem al final si guanyarà la Diputació de València, guanyarà la Conselleria, en fi, que siga, com ens va afectar al terme municipal de Montcada i justament ahí al voltant tenim declaracions d'interès cultural, com és la Fundació Mainel, com és el Club de Campo Los Algarrobos, que es tracta d'un macroprojecte de 86.000 metres quadrats de pistes de pàdel i piscina i demés. Considerem que necessitem saber, per lo menos l'oposició, per a poder estudiar el projecte, esta carretera és fonamental per a Montcada, beneficia en este cas a la Fundació Mainel, al Club de Campos Los Algarrobos i suposem que també a Cumbres School, que té una rotonda justeta al costat del col·legi d'entrada, i sobretot saber com es va solucionar el tema del tràfic que comporta la carretera, que l'última rotonda és la que cau en el barri dels Dolors, els nostres. I la rotondeta que n'hi ha actualment xiconina se farà un poc més gran i servirà també per a donar pas
per anar al col·legi els nostres nenes del CEU. Per tant, si d'alguna manera ens pot informar al respecte, estaríem molt agraïts. Gràcies. Yo no hace contestarle porque me entra risa, o sea, me entra risa contestarle, porque vamos, la descripción que hemos de hacer del proyecto es tan risoria que yo creo que, de todas maneras, ni habrá test de parlar. Si es lo que vos te planteja como grupo político, madre de Déu. Señor Jimeno. Suposo que serà una moció anexa o alguna cosa així, perquè aquesta moció no té absolutament res a veure amb la que s'està debatint. En qualsevol cas, tinga vostè l'absoluta certesa que no guanyarà ni la Diputació ni la Generalitat, guanyarà Montcà, o guanyarà Montcà i la Diputació i la Generalitat. Per això estem. En quant a Esquerra Unida, com és la política del no perquè no i tot el que se fa està mal i si no se fa també està mal, doncs en la seva línia. O sigui, és que el govern d'Espanya s'olvida de la Comunitat Valenciana, no mos cau ni un duro, i ara mos cauen molts i també se critica i se queixa. Pues aclareix que és vostè, per favor, perquè si n'hi ha una calentura de fer obra civil, pública i civil, i la critica, i quan no ne venen també ho critica, ja me dirà vostè què vol, perquè és que jo no m'aclarís, i mira que ja porto 3 anys amb vostè, i encara no m'aclarit. Com diu vostè, me lo expliquen. I en quant a Compromís, dir-li que en 2012 el Partit Popular no votarà en contra del corredor mediterrani. El que va dir és que volíem el corredor mediterrani i també el central. El corredor mediterrani pràcticament estava fet. El que estaven reivindicant és que també ens feia falta el corredor central per a poder cohesionar bé totes les infraestructures a nivell nacional. El Partit Popular és un partit nacional que mira per els interessos d'Espanya i la seva integritat i per tant definia tant el corredor mediterrani com el central. I al final se va fer el mediterrani i el central, que són els interessos del nostre país. I vostè diu, el transport per carretera que se'n vaig a fora de les autovies i que se faci exclusivament ferroviari. Pues jo no sé si hi ha algun país que faci això, però bueno, en qualsevol cas, si se fa, crec que ja tenim prou desocupats com per tirar-ne uns quants més, perquè ja me dirà vostè què fan els transportistes que tenen camions de grans dimensions, doncs potser serà un de ferrocarril, no sé. Jo crec que la qüestió no està per ahí. És millorar les infraestructures, tindre un transport per ferrocarril perfecte i també un transport per carretera. Després també diu que si se fan aquestes infraestructures se podrien fer moltes més qüestions, urbanitzacions, accessos. Si tot això dona llocs de treball, senyora Noguera, doncs donat els temps en els que estem, vostè tindrà els principis i els valors que vostè vulgui. Però nosaltres el primer són les persones i si això va donar més riquesa al poble i als seus ciutadans, doncs benvinguts siguin. Per tant, també recordar-li que aquesta moció que vostè ha dit que també influeix en molts municipis i tal, li vaig a llegir literalment la moció que vostès han presentat i que vostès han ficat el nom, perquè diu literalment moció per rebutjar el projecte d'ampliació de l'A7 al seu pas per Montcada. I estem parlant del seu pas per Montcada. Si vostè vol fer una moció de tota l'ampliació de l'A7, doncs se fa una altra moció i se parla de tota l'ampliació de l'A7, però vostè ho ha limitat a Montcada. I en Montcada les actuacions que estan previstes són del menor impacte possible, venien ja previstes i no es perjudiquen només que en algunes xicotetes matisacions que ha fet l'arquitecte i que s'han ficat com a subsanacions i que anem a lluitar perquè així siguen. Per tant, jo major problema no el veig més enllà de les possibles contradiccions que vostè pugui tindre a l'hora d'argumentar aquestes qüestions. Gràcies. Moltes gràcies, banda de Compromís, per a tancar ja. Simplement li dic al senyor Jimeno que se torna a revisar la votació del seu partit, votar en contra. Va ser l'únic país que votarà en contra el 2012 del corredor mediterrani perquè no se va incluir l'eix central, que avui per avui tampoc se considera, i ara ja han votat a favor. És que no han aconseguit absolutament res, votaran en contra en el seu dia i ara ja han votat a favor perquè se donen en compte que l'eix central no és efectiu. Aleshores, li recomanaria que se repassara amb vostè la votació del seu partit polític. Crec que s'enganya a l'hora de dir que no vota en contra. Res, nosaltres crec que no tenim res més que dir. Considerem que no és necessari gastar-se 149 milions d'euros en aquesta ampliació, que no som, no sé, ni les avingudes, és que no sé quina necessitat tenim de tindre 12 carrils ahí, és que és una cosa que no sé, simplement per
per lògica considere que no és necessari, però és que, vamos, és que no fa falta. Jo vaig tots els dies per ahí i considero que 6 carrils més és algo innecessari, innecessari. Nosaltres estem a favor del projecte Connectar Europa, considerem que d'esta manera se van a connectar 83 ports a nivell europeu, 38 aeroports i 1.500 quilòmetres de vies ferroviàries. En ningú moment s'està dient que absolutament ningú transport, perquè això sí que fer demagògia. Jo crec que Compromís m'ha dit no, que per les carreteres de l'estat espanyol no hi ha absolutament ningú camió que transporti mercaderies. És que això no ho hem dit nosaltres. És que vostès tenen una capacitat de dir el que nosaltres no diem. Vostè va sentir dir que jo dic que ninguna mercaderia tinga que anar per les autovies? No diga el que jo no dic. Nosaltres estem dient que en la mesura de lo possible lo convenient és minimitzar al màxim, i això ja seria estudiar quin tipus de mercaderia, de quina perillositat, de quina grandària, de quin pes, etc., per a que no vagin per les carreteres. Com passa en molts països, és que no som els primers, I a més som un país que tenim moltíssimes carreteres. Si som el país que més carreteres tenim d'Europa. Si és que no per més carreteres anem a solventar aquest problema. Aleshores, diguem les coses com toca, perquè si no al final el que fem és marejar a la gent. I li agrairia que no diguera coses que nosaltres no diguem. Simplement, la moció està presentada i vostès decidiran el seu vot. Gràcies. Moltes gràcies a la banda de Compromís. Bueno, pues anem a procedir a la votació de la moció. Votos a favor de la mateixa? Votos en contra? Abstencions? Queda rebutjada la moció. Passem al punt número 8, moció del PSPV, PSOE, sol·licitant l'ampliació de l'IVA reduït a les peluqueries. Señora secretaria, por favor. Por parte del Grupo Municipal Socialista de Moncada se presenta propuesta de resolución a través de la cual se propone que el Pleno adopte el siguiente acuerdo. Instar al Gobierno de España a que reconsidere la aplicación del tipo general del IVA del 21% a los servicios de peluquería y vuelva a aplicar el tipo reducido a dichos servicios. Muchas gracias. Buenas tardes a todos y a todas. Bien, el Grupo Socialista presenta esta moción solicitando la reducción del IVA reducido para las peluquerías porque con la última subida del IVA aprobada por el Partido Popular se subió del 8 al 21. Es una subida de 13 puntos que está afectando de una manera importante al sector, un sector que con la crisis pues está provocando el cierre de muchos establecimientos y a propuesta de la Federación Nacional de Peluquerías y también de los representantes del gremio de peluqueros de Valencia, el secretario general Ximo Puig y otros miembros de la ejecutiva tuvieron una reunión y por parte de los representantes de los gremios se les pidió que impulsáramos esta reivindicación en todos los municipios de la Comunidad Valenciana y así lo estamos haciendo. Gracias. Moltes gràcies, ciutadana d'Esquerra Unida. Gràcies. Bé, bueno, tots sabem el que és l'IVA, no? Doncs és l'impost del valor afegit dels productes o de les actuacions que es puguen fer. Hi ha 3 tipus d'IVA, el superreduït, que està al 4%, el reduït, el 10% i el general al 21%. Bé, per no fer-se més enrere, quan se lleva el tipus d'interès, tenim que dir que al 95 se queda en el 16%, el general, l'IVA reduït al 7% i el superreduït al 4%. Al 2010 se va tornar a pujar, l'IVA general passa del 16 al 18, l'IVA reduït passa del 7 al 8 i el superreduït es va mantenir. A vos si se'n recorda d'això, senyor Jimeno, a vos si se'n recorda d'això. No masiva, la resposta sí debe ser masiva. Això ho va dir el que en aquells temps, en el 2010, era el jefe de l'oposició del seu partit, el senyor Rajoy, i dic que esta recogida de firmas, que van fer replegada de firmas, no es contra el pago del IVA, sino para que el gobierno deje sin efecto el incremento del mismo, del subirlo del 16 al 18. Una decisión
Así sería absolutamente lamentable para la economía española i se queda més ample que ja. I vostès arriben i no pugen del 16 al 18, no. Pugen del 18 al 21 en general i després el reduït del 8 al 10. I després canvien els paràmetres i el que abans era de necessitat, ara ja no és de necessitat, ja no té el superreduït. És a dir, un pañal o una compresa o un tampó ja no és de necessitat. Això és de superlujo i el pugen al 21. Ara, com se queda vostè? Ahí ho té. No se recorda. Muchas gracias, Yolanda, de Compromís. Sí, efectivament, aquesta moció no es presentaria o no se podria que dur endavant si el Partit Popular haguera complit i haguera dut endavant el que era el seu projecte electoral on dia que no anava a fer cap pujada dels impostos, com l'IVA. Però no és així, ells no han complit la seva paraula i el senyor Cristóbal Montoro ho justifica dient que no hay más remedio y ahora es obligado a hacerlo. Aleshores, nosaltres, clar, ara estem en el moment de poder tindre que defensar allò que no s'ha complit. I efectivament, com ha dit el company d'Esquerra Unida, l'IVA és l'impost, com tots sabem, que reben els productes que tot el món consumim. Aquest valor ja es va implantar l'any 85 quan Espanya va entrar a la Unió Europea. Com ha dit el company, hi ha els tres tipus d'IVA que existeixen, el de tipus general, el reduït i el superreduït. Fins ara, el de tipus general tenia una càrrega del 18%, que ha passat ara a ser el 21%. El reduït tenia una càrrega del 8%, que passa al 10%, i el superreduït és el que no s'ha tocat, que té un 4%. Quins són els sectors afectats dins del que és el tipus general? Els que són afectats són empreses funeràries, recollida de residus, els espectacles, teatres, musicals, cinemes i el tema que avui tenim damunt la taula, que són les perruqueries. Ja que han passat tots estos del 8% al 21%, és a dir, com ha dit bé la companya i portaveu del grup socialista, ha pujat 13 punts. Tota aquesta pujada de l'IVA, quines són les conseqüències que té? Doncs, com que l'IVA, com he dit abans, recau sobre el consum final del producte o les prestacions del servei realitzat per empresaris o professionals, provoca una baixada del consum. I tots sabem que si un país baixa el consum, l'economia es paralitza. I això és així. Per tant, ara ens trobem amb aquesta moció, concretament la de les perruqueries, on el consumidor ha de seleccionar els productes que va consumir i la perruqueria no és de primera necessitat. Per tant, aquest sector s'ha vist afectat, molts comerços, moltes perruqueries tancades i provocant també el que és degut a la baixa de la clientela i provocant també el que és una economia submergida de clandestinitat per a que la gent pugui tindre un servei mínim electric. I aquesta seria la nostra primera intervenció. Muchas gracias, señor Jimeno. Tornem a un tema recurrent. Senyor Conejero, segurament si vostès estigueren al govern ho haurien fet molt millor, no tens cap dubte. Per això governen vostès en tants puestos. Segurament si no s'hagués apujat de l'IVA, avui estaríem rescatats. Que és el que tot el món dia que se tenia que fer, que es rescaten. Yo pediría que guardáramos silencio. Diga usted que no estaba viendo, no me diga eso. Es que parece que no vea yo. Y pediría también a los ciudadanos, por favor, que mientras intervenamos Señora, perdona, no le estoy hablando a usted, estoy hablando en general. Usted se da por aludido por alguna razón, será. Pero es que no tiene usted el uso de la palabra, por favor. Le pido respeto. Pues mantengamos el silencio. ¿Vale? Muchas gracias. Continuemos. Tots dient que ens rescatarem, que demanarem l'ajuda, que ho farem quan més pront millor. I el senyor Rajoy, al igual que en el seu dia va fer el senyor Aznar, digueren que d'això res, que Espanya era suficient i que Espanya hi seria. I Espanya està així. I Espanya
necessitat el rescat. Vostè sap què significa un rescat, senyor Conejero? Significa que li rebaixen les pensions. Significa eliminar llocs públics a funcionaris. Significa que des de dalt te diuen què és el que tens que fer. I si no, no te donen els diners. Espanya no ho ha necessitat. Espanya ha pujat l'IVA, és cert, per la necessitat del govern anterior que ens deixava el que ens deixava. El deute, el dèficit i el que estava en els calaixos. Però com en l'ADN del Partit Popular està rebaixant els impostos, en quan s'ha pogut, ja s'han fet els anuncis necessaris per a dir que anem a rebaixar, ara que ja es pot, els tipus d'interès, els impostos, i en allò estem. L'impost cultural, ja sap vostè el projecte que n'hi ha en marxa, i ja s'ha anunciat les rebaixes fiscals que se van a tindre a final d'any. Per què? Perquè ara se pot. Primer salvem el país del rescat, i si no, mire vostè a Grècia, mire vostè a Xipre, mire vostè a Irlanda, mire vostè a Portugal, i tot el que ha passat i les revoltes que n'hi ha hagut, i alguns com estan encara, i uns altres que hem lluitat per a que tot i aquestes coses no passaran. Vostès tenen la política fàcil de dir és que la crisi, el que van a fer és tancar, en aquest cas, les peluqueries, com podien haver sigut els servicis funeraris o les flors. Com aquesta moció és exactament la mateixa que li va presentar el Compromís una setmana abans en la Diputació, no sé si potser això és anunci de boda o de pareja de hecho o alguna relació civil, no sé, és la mateixa, és el mateix argumentari. Què és el que tenim que fer? Sí, evidentment, però el nostre discurs, com és el mateix de la Diputació que l'Ajuntament de Montcada, que en la Moncloa, diguem-ne que hem de dir, primer salvem a Espanya, ajudem, prenem mesures que no ens agraden, perquè nosaltres som partidaris sempre de rebaixar els impostos, d'impulsar l'economia, però primer tenim que salvar el país. I ho hem fet 2 vegades, i ho tornarem a fer sempre que siga necessari. I en aquest cas, la política fàcil de que se rebaixa la de les peluqueries se farà, però quan se puga. Muchas gracias, señor Andrés. Sí, mire, yo solamente les quiero dar unos datos. En un año se han cerrado 8.000 peluquerías, que son pequeños negocios familiares. Normalmente hay una persona allí trabajando que ha perdido su puesto de trabajo y en otras, en un 55% de esas peluquerías habían entre 2 y 6 personas contratadas. Estamos hablando de que esto no funciona bien. Independientemente de que el Partido Popular quiera reconsiderar la opción de que la subida del IVA tenga una justificación o no, es un problema suyo, la evidencia es que las personas que están trabajando y las familias que están trabajando en ese sector se han visto muy afectadas por la subida del IVA. Porque además de la crisis, que ya de por sí golpea a estos pequeños negocios familiares, pues si se encarecen los impuestos y aumentan los impuestos, o bien tienen que soportar los que regentan esas peluquerías ese 13% de mayor impuesto que les han cargado, o por el contrario, lo que tienen que hacer es perder el cliente porque a lo mejor no puede pagar esas nuevas cantidades. Entonces no está funcionando esa política fiscal. El portavoz del Partido Popular dice, ahora están trabajando, no. Han trabajado en el tema de las callatas, de festivos y de las fallas, por cierto, por una PNL, por una proposición no de ley impulsada por el Partido Socialista, que finalmente se aprobó. Pero bueno, ya que se ha conseguido en un sector como son las fallas, que sabemos que está muy implicado en lo que es la cultura valenciana, pues hay otros sectores, como por ejemplo la asociación o el gremio o la Federación de Peluqueros, que dicen nuestros asociados, gente trabajadora y sus familias están siendo muy castigadas por el tema de crisis y encima doblemente castigadas por un gobierno que aumenta el IVA no 2 puntos, sino 13. Por 2 puntos el Partido Popular salió a la calle con mesas petitorias. No sé si recordarán que salían a la televisión allí dirigentes del Partido Popular firmando, y hasta incluso alguna lideresa del Partido Popular llamaba a la insumisión para no aceptar la subida del IVA del 16 al 18, y estaba allí firmando y salía todos los días en la televisión y hacía esas declaraciones tan escandalosas y pomposas, pero después no tienen el menor rubor. El rescate o no rescate, si quieren otro debate hablamos, a ver qué es el dinero que ha dado el Banco Central Europeo a los bancos españoles. Si no le quieren llamar rescate, pues no le llamen, pero una ayuda así de gorda, no le quieren llamar rescate, que vamos a tener que devolver y con intereses. Y que vamos a tener que pagar todos los ciudadanos, ¿sabe? Aunque también su gobierno dijo que no le iba a costar ni un céntimo a los españoles, que
que no, que se va a tener que devolver, que se lo digo yo, y mire cómo se está devolviendo. Y si después en la reforma fiscal que está anunciando el Partido Popular, es que vamos a mejorar el tema, vamos a reducir los impuestos, como siempre, engañan, repiten la misma falacia para que al final la gente se la crea. Quieren reducir el impuesto de sociedades para las empresas. Algunos están pagando solamente el 4%, mientras que cualquier hijo de vecino que tenga un trabajo módico de 1.000 euros está pagando un 18 o un 19% de IRPF. Quieren reducir el impuesto de sociedades de las empresas para ver si así se estimulan un poco a dar trabajo, porque parece ser que con la reforma laboral lo han tenido bastante, que ahora pueden contratar 5 horas y quedarse tal. Y también quieren reducir el IRPF de los tramos más altos, de los que más ganan. Pues mire, no, es que no compartimos. Ni compartimos que ustedes apliquen una subida de 13 puntos del 8 al 21 en las peluquerías, que son pymes, pequeñas empresas, comercios pequeños, ni tampoco compartimos con que ustedes siempre quieran poner la vista en aquellos a los que tienen que beneficiar, que son los que más ingresos tienen y los que más deben de contribuir, y sobre todo cuando un país se encuentra en una situación de crisis y de debilidad. Y por lo tanto, insistimos, respondemos a una petición justa que han hecho los representantes de las peluquerías. El Partido Socialista consideramos que es necesario que se contemple por el Gobierno esta abusiva incremento del IVA y por lo tanto que se adopte la rebaja correspondiente. Muchas gracias, Banda Esquerra Unida. Gràcies. A veure, senyor Jimeno, és que vostè diu de la pujada de l'IVA, és que no s'ha donat compte que ja no és simplement la pujada de l'IVA del 18 al 21, la pujada de l'IVA reduït del 8 al 10, que sinó que canvien els paràmetres, que ho acaben de dir, la portaveu socialista, Concha, ho acaba de dir, que no pot ser que una perruqueria tinguera el 8 i després passi el 21, que és una pujada del 13%. Ni les perruqueries, ni el teatre, ni el cine, ni les òptiques, és que això no pot ser, això no pot ser. I després vostè ha fet un discurs de que salven, que no sé vostè qui salva, i no sé vostè què és el que entén de rescat, perquè rescatar no s'han rescatat de ja fa temps. No sé si s'ha donat compte què és el que li han dit. La fotracada de diners que devem al Banc Central Europeu, que ens donen per un puesto entre nacions i després tenim que pagar el doble. I el Banc Central el 5%. I això ho han rescatat tots els ciutadans, no l'estat, els ciutadans, que són els que tenim que pagar després. I vostè no se'n viu, però jo veig estrelles tots els dies i la gent passa fam. No sé què estan salvant vostès. No sé què és el que estan salvant. S'estan salvant, doncs, vostès, però a la gent no l'estan salvant de res. Gràcies. Acaba de Compromís. Sí, nosaltres volíem fer una esmena dient que al Partit Socialista, si és possible, que contemplara que no sols a les perruqueries, sinó tots aquells sectors que han passat del 8 al 21 pogueren englobar-se en esta, perquè, clar, tots aquests que han passat del 8 al 21, 13 punts ha sigut una barbaritat, com passa en els culturals, concretament, simplement era una proposta així. Nosaltres, com a proposta està per tal que la pujada, ja que afecta a un sector que és de veres, que està molt castigat, també a sectors, tots aquests sectors que han passat des de 8 fins a 21, que han sigut els 13 punts, en els que destaquen, com estàvem comentant, el de l'àmbit cultural, i que sí, que ara el Partit Popular està en un projecte dient que ho va tornar a rebaixar, però que això fins ara encara no està aprovat. I per fer una comparança amb els països veïns nostres, com pot ser Alemanya, Bèlgica, França, Suïssa o Finlàndia, que apliquen en aquest sector cultural apliquen el que és el reduït, és a dir, no supera el que és el 10% i nosaltres arribem al que és el 21%. Per tant, tot aquell que es relaciona amb cultura està protegit, cosa que així no es passa. D'això dels nostres veïns europeus no ens copiem. I tota aquesta conseqüència que afecta a tot el que són les arts escèniques és prou negativa, ja que sols ja al 2012 hi havia un 55,6% més de públic i un 61,4% menys de recaptació. Per la qual cosa, des de Compromís, recolzant el que és la importància de la baixada de l'IVA,
ja que es tracta d'un impost que afecta a totes les persones, tinguen més o menys patrimoni. Per tant, fa que s'activi un mercat negre per evitar pagar més en l'adquisició de qualsevol producte. Moltes gràcies, Silvana, del Partit Popular, senyor Jimeno. Casi que si s'accepta l'esmena ja quasi és la moció de compromís. Per allò que deia la representant de la Diputació, doncs quasi que és la mateixa que vostès presentaran. Jo diria que això per el matrimoni, suposo que civil, o parella de fet, o el que sigui, que és una opció, és una opció, és una opció. Sí, sí, per supost. Vostè diu que 8.000 perruqueries han tancat. Jo li vaig a donar un dato millor encara. De 2008 a 2011, 250.000 empreses tancaren. Qui governava en aquell moment i qui n'hi va tenir, senyor Andrés? Doncs fa una reflexió vostè de qui estava en aquest moment i quantes empreses tancaren en un urbà més reduït. Però és que ara... Por favor, yo les ruego que por favor respeten cuando habla un concejal. Gracias. ¿Se cambian los parámetros o no se cambian los parámetros, señor Conejero? Els datos que ahí están diu que n'hi ha un resurgir en la economía impulsat per els autònoms. Les pimes estan impulsant la recuperació econòmica i de treball en este país. Se ha reactivat el treball en este país en base al increment i la creació de noves empreses i l'increment d'afiliats a la Seguretat Social també és en base a les persones que estan ocupant estos nous treballadors autònoms i xicotetes i mitjanes empreses. I això són datos objectius de la setmana passada, dels mesos anteriors, i que se diu que pese a totes les barbaritats que estem fent, que estem sent molt roïns i totes les coses que diuen vostès, que fan el seu argumentari, evidentment, nosaltres ens fiquem a treballar i a fer les qüestions. Primer, agarrant els problemes conforme venen, els que ens deixen, i després solucionant els temes conforme ens venen. I ara ja s'ha anunciat que en este mateix mes se va a planificar una rebaixa del tipus d'interès, de l'IRPF i d'altres qüestions econòmiques, perquè ara se pot. En qualsevol cas, jo li agraïsc a Compromís que porte mocions d'àmbit local, perquè per això estem així. Perquè lo habitual, i este és un clar exemple, és que se porten així mocions en les que este plenari no té competències. I hem passat tota la legislatura parlant de qüestions que no competen a aquest Ajuntament, de les quals no podem fer més que una declaració d'intencions o de voluntat. Per tant, si hem d'invertir el temps dels nostres ciutadans en qüestions locals, benvingudes siguen. Totes les mocions que facin falta. Però portar així desenes de mocions en les quals l'Ajuntament de Montcada només que pot fer una declaració d'intencions i invertir un temps de preparació i de diàleg i de discurs així sobre qüestions en les que no anem a poder decidir res, crec que seria molt més aprofitable centrar-se més en el municipi i menys en altres qüestions que tenen els seus representants i els seus llocs per a ser debatudes. Gràcies. Moltes gràcies per tancar. Sí, gracias. Vamos a ver, aquí en Moncada hay peluquerías, ¿no? Por lo tanto, suponemos que esto interesará a las peluquerías y a las familias que estén viviendo y estén pasando por esta situación. Yo creo que la sensibilidad de cada partido político pues queda dicha cuando se dice que este asunto no es del ámbito local. Y máxime cuando insiste en varias ocasiones en una moción de compromiso, ¿no? Ya le he dicho que es del PSPB-PSOE, Partido Socialista del País Valencià, Partido Socialista Obrero Español, que mantuvo las reuniones con la Federación de Peluquerías y con el gremio de peluqueros de Valencia. Y a petición de ellos se dijo que el PSPB apoyaría esa reducción del IVA que injustamente había aprobado el Partido Popular. Entonces, no sé cómo repetirlo. O sea, aquí no es una cuestión de compromiso ni tal. Paz y amor, señor Jimeno, paz y amor con tanto matrimonio y tantas cosas, porque no quieren casar. Yo me casaré con quien quiera, cuando quiera, y el Partido Socialista, pues vamos, en principio no tenemos previsto hacer ningún tipo de ceremonia civil de ningún tipo, ni con compromiso, ni con Esquerra Unida, ni tampoco con usted, por supuesto. Entonces, yo con todos los respetos, yo no sé quién gobernaba, quién no gobernaba, lo único que sé
margen que dan los propios peluqueros y peluqueras, se han perdido 20.000 puestos de trabajo. Y hay que hacer algo. Lo que se ha hecho no ha funcionado bien. Si se han cerrado 8.000 peluquerías en el año 2013 y se prevé 5.600 negocios más cerrados en el 2014, pues yo entiendo que esto es para que ustedes lo reconsideren. Lógicamente ustedes gobiernan, tienen mayoría absoluta, pueden decidir hacer lo que consideren y en este pleno también tienen mayoría absoluta. No está mal que el gobierno de España, el gobierno del señor Rajoy, reciba peticiones de los ayuntamientos, que representamos a los ciudadanos que viven aquí, que tienen sus negocios aquí, por eso bienvenida sea este tipo de mociones, que le digan, oiga, que lo está haciendo mal, que la gente se queda sin trabajo y las familias no pueden vivir de sus negocios. Insistimos, pensamos que es una subida injusta e innecesaria, pensamos que hay otra manera de poder recaudar impuestos que no es la que está diseñando el Partido Popular y por lo tanto solicitamos a este pleno que se vote la aprobación de esta moción, que por cierto, algunos compañeros suyos en otros ayuntamientos la han votado. ¿Por qué será? Pues porque a lo mejor han visto cuál es la situación que están viviendo las peluquerías de su municipio y usted no. Señora Nuria, es que esta moción viene como consecuencia de la petición del sector de peluquerías. Entonces, si no tiene inconveniente, es distinta de la de Compromís, por eso. Lo que pasa es que si no tiene inconveniente por respeto, es como si nos dice un sindicato que hagamos una propuesta por respeto a la asociación, no tenemos ningún inconveniente en apoyar cualquier otro sector que se había visto con este incremento, pero es que en este caso es un acuerdo está en su propia página, o sea, la situación y la que nos transmitieron el partido. Gracias. Bien, procedemos a la votación de la moción. De todas maneras, por las alusiones que antes hacía la concejala, tiene usted aquí la moción que presenta el compañero de Compromís en la Diputación, que es... Me parece una falta de respeto que yo le pueda decir algo y que usted me lleve me diga que no fa falta. Pues bueno, no le parlaré a usted, no tiene ningún problema, señor, mis compañeros. Es la misma moción que presentó Compromís en el pleno de la Diputación de Valencia, la misma. Entonces, simplemente iba a decir eso, por las dudas que tenía la señora regidora, pero no le interesa. Vale, perfecto, no té l'uso vostè de la paraula, senyora regidora, no té vostè l'uso de la paraula. Esa me la tinc jo, i és una qüestió d'educació i de respecte a esta presidència. Pues a veure si vostè ho aprèn, per favor. Passem a la votació de la moció. Votos a favor de la mateixa? Votos en contra? Queda rebutjada la moció. Y antes de pasar al punto, último punto, la fiscalización y tal, creo que había manifestado el company d'Esquerra Unida que volia fer una moció. Gràcies, sí, correcte. Bé, tots sabem les notícies que s'atropellien respecte al tema de l'abdicació del rei Joan Carles I dilluns. Entonces, per via d'urgència anem a fer aquesta moció d'urgència, com torno a dir, més que res perquè ja s'estem enterant que pareix ser que el dia 18 d'aquest mes volen ja coronar a Felipe, el príncep d'Astúries, com a nou rei d'Espanya. Per tant, nosaltres, el nostre grup Esquerra Unida, volem proposar el següent. Dins la moció... Un segon, anem a votar primer l'urgència, però luego ja explica la moció perfectament. No és que legalment és així, no... La secretària m'indica que primer és la urgència i a posteriori el contingut de la moció. Perfecte. Vale, pues procedim a la votació de la urgència de moció. Votos a favor de la mateixa? Pues per unanimitat se passa al debat. Gràcies a tots per entendre la urgència, torno a dir, d'aquesta moció. En una societat democràtica, totes les institucions haurien d'elegir per voluntat popular i estar sotmeses al control i a la possibilitat de revocació. Aquest és el principi bàsic de la sobirania popular i tot el poder de l'autoritat és del poble. La Constitució espanyola estableix una monarquia parlamentària en la que totes les institucions de l'Estat
són elegides directa o indirectament per sufragi universal, a excepció del cap d'estat. Això constitueix una anomalia i un anacronisme. La Constitució espanyola de 1978 va ser aprovada en referèndum, però no deixa opció a elegir la forma de l'Estat entre monarquia o república, sinó que es tracta de ratificar o no una Constitució. Ara, amb l'abdicació de Joan Carles I a favor del seu fill, el príncep Felip, ha arribat el moment de que el poble espanyol decidisca lliure i democràticament la seva forma d'estat i per això nomenaré els següents acords. Són uns acords clars i rotons. Instar al govern de l'Estat a convocar un referèndum ja d'acord amb l'article 92 de la Constitució espanyola per a que la ciutadania decidisca entre monarquia o república. I instar a les Corts Generals a que si el referèndum guanya democràticament l'opció republicana posen en marxa el procediment de reforma constitucional establerta en l'article 168 de la Constitució espanyola. És a dir, està en la Constitució espanyola, simplement hi ha que variar-la. És això el que volem que se votarà. Referèndum ja, monarquia o república. Gràcies. Moltes gràcies per la de compromís. Nosaltres estem totalment d'acord en el discurs del senyor Conejero. Possiblement en comptes d'un matrimoni farem un trio o alguna cosa així, no? Perquè així ja, claro, si s'anem a casar en el PSOE també estem d'acord en Esquerra Unida i al final no sé què va eixir d'ací. Una orgia o alguna cosa així, senyor Rivero. Però a vostès us convidarem, això ho tinc segur que no. Podran mirar, això sí, però més no. Pues bueno, anem a veure. Nos agrada poder saber preparar més aquesta moció, però bueno, és una moció en la que estem totalment d'acord. Sí a la participació ciutadana, sí al referèndum, que la gent pugui elegir, és el moment. I ja està, estem totalment d'acord en el que s'ha comentat del company. N'hi ha articles de la Constitució com el dret a una vivenda digna, com el dret a un treball, que si no se compleixen no passa res. N'hi ha altres articles que pareix que se poden canviar per la nit, n'hi ha altres que fa falta una llei orgànica per a canviar-los, i jo no sé on està la problemàtica de fer referèndums, de que la ciutadania té dret a donar la seva opinió. I això ara, les eleccions europees crec que ens ha donat una lliçó que qui vulgui fer una lectura que la faci aquí no que no la faci, que la gent està demanant participar, que la gent vol canviar les coses i una bona manera de, si vostès han reflexionat i han entès el missatge de la ciutadania, és fer un referèndum. Gràcies. Bueno, los resultados habrá que mirarlos, ¿no? Pero mirarlos todos, los deseos también, sobre todo los que han tratado en esta ciudad. Señor Andrés. Gracias. Bien, nosotros, el Grupo Municipal Socialista, vamos a apoyar la moción que ha presentado el compañero de Izquierda Unida. Entendemos que dentro del marco de la Constitución es necesario tener una posición valiente, una Constitución que ya lleva casi 40 años, que fue aprobada con amplio consenso. Si consiguieron ponerse en aquel día representantes de UCD, de Alianza Popular, entonces no había PP, PSOE, CiU y Partido Comunista, si llegaron a ponerse de acuerdo con un texto de una Constitución, ¿cómo no vamos a ser capaces ahora, los partidos democráticos que ya hemos aprendido y que se ha consolidado durante todos estos años, cómo nos vamos a ser capaces de ponernos de acuerdo en la reforma que la Constitución necesita? De una manera valiente, seria y, por supuesto, de la única manera que puede ser. El artículo 1 de la Constitución española ya prevé: España se constituye en un Estado democrático, social y de derecho. La soberanía reside en el pueblo español, en los ciudadanos, y el Estado es una monarquía parlamentaria. Y si el pueblo, que es el soberano, decide otra cosa, pues habrá que preguntárselo. Por lo tanto, apoyamos la moción de Izquierda. Muchas gracias, señor Jimeno. Yo creo que al final será que sí. Señor Andrés. Señor Andrés.
ja sap que vostè el que pot fer. Iniciativa, segur que té els vots suficients per a començar el debat, on toca Congrés, Senat, reforma constitucional. I vostè sap, bueno, un xicotet matís històric, crec que el Partit Comunista en els pactes de la Constitució no estigui, però bueno, en qualsevol cas... Un momentito, por favor. Vamos a ver. Si continúas a oír una cosa así cuando está hablando un concejal, me tendrán que también respetar que puede decirles que abandonen la sala. Porque no es que no hay una manifestación, está hablando él. Y cuando está hablando él, ahora los concejales que tienen que hablar dirán lo que quieran. Yo sé que muchos de ustedes pensarán de forma distinta, pero se abstienen, por favor, de intervenir. Es que yo creo, además es que siempre lo hace el mismo sector. Entonces yo les pediría, por favor, que se abstuvieran. Vamos a ver, por favor, ¿puede abandonar la persona que nos ha llamado necios? ¿Puede abandonar, por favor, el pleno? Ahora mismo. Muchas gracias. Adiós. ¿Puede usted salir, por favor? Salga del pleno, por favor. No hacéis nada. Salga usted del pleno. No hacéis nada. Yo me voy ahora mismo. Pero mucho ha sido tú y no hacéis nada. Usted lo hace todo, gracias. Vale, muchas gracias. Continuamos, señor Jimeno, por favor. En qualsevol cas, dues qüestions. La modificació, si se vol un altre tipus de jefatura d'Estat, és la reforma constitucional i considerem que aquesta hauria de ser la metodologia que se hauria d'utilitzar. I sobretot perquè considerem que el rei, l'actual rei, el que ara abdica, ha fet un gran treball per Espanya. Va facilitar els pactes, va ser el que va guiar a Espanya que se convertia d'una dictadura a una democràcia. Gràcies a la seva labor abans, durant i després ha consolidat l'estat espanyol com una democràcia, ha sigut un gran embajador d'Espanya per aconseguir moltes qüestions a nivell internacional. Crec que se mereix el major dels reconeixements. I a banda, Espanya ha tingut dues experiències republicanes, si és el que se vol. I la conversa l'hem tingut vostè i jo, senyor Conejero. Una va durar escassament 8 o 9 mesos i acabar mal, i la segona, del 31 al 36 o al 39, segons ho vulgui, també acaba mal. La monarquia parlamentària, de moment, ha funcionat bé. El rei i la Casa Real han fet una gran labor. Errare humanum est, també han tingut els seus errors. I qui no? També s'ha equivocat. I qui no? Però considerem que la monarquia parlamentària és una institució que actualment continua tenint validesa per al nostre país i que considerem que deu de continuar. Gràcies. Muchas gracias, pero anda esta reunida. Vale, simplement per acabar, perquè les coses estan clares, no le va donar una càtedra ara d'història, perquè si la podem donar, avorririen. No sé si s'ha donat compte que el que està demanant el nostre grup Esquerra Unida és que decidisca la ciutadania, que decidisca el poble, que no és ni el que diu vostè ni el que dic jo, és el que diu el poble. I si el poble vol i demana, no estem dient que se faci ja la república, m'entén? Estem dient que el poble puga decidir entre una monarquia posada a dit, com li van posar a este senyor, i no li recorde qui li va posar a este senyor, no li recorde perquè ja li he dit que no vull entrar en fer així una càtedra d'història, i una república, cosa que en el seu moment, quan se va votar a la Constitució del 78, no es pogué votar, i ara és el moment. Quan el senyor Joan Carles I ha dit, senyors, ahí me'n vaig, abdiquen, doncs és el moment, si és que és senzill, és que la gent decidisca. Si decidís una cosa, doncs la catarem, és el poble. ¿Vostè no està escoltant este senyor que se n'acaba d'anar? ¿L'ha escoltat? Este señor no creo que nos ha insultado y no creo porque tenga usted utilizarlo en el debate. Pero cuando una persona no es capaz de respetar, y usted lo sabe, señor Conejero, pero siempre ha respetado... Se m'ha acabat, perquè simplement anava a dir, han escoltat que diu que no fan res per el poble. Però si és que no volen escoltar el poble, no volen escoltar si volen una monarquia o una república. És que és molt senzill, senyor Jimeno. Independentment que vostè defenga una cosa i jo una altra. I no li fique flor ni a una ni a l'altra, ni critique una ni a l'altra de moment. Diguem que el poble decidisca. El poble, no nosaltres. El poble. Nosaltres estem així perquè ens han votat el poble. Per tant, aquesta persona no l'ha votat ningú poble. Ningú. A dedo. Per tant, és que és el moment. Monarquia o república. Senzillet. I no fem càtedres d'història. Gràcies. Bé, pues entonces anem a votar la moció, si l'espai de el regidor. Votos a favor de la mateixa. Votos en contra. Vale, pues queda
escuchar la música. Passem al control i fiscalització dels òrgans de govern, donar compte de les resolucions d'alcaldia de la 203 del 2014 a la 2063 del 2014 del 13 de març fins al 21 d'abril. I entrem en preguntes, crec que n'hi ha algunes... Sí, per qüestió d'hora. És que hem de donar compte, vull que vostè em doni compte. Si això és correcte, no? És correcte, donar compte, vostè té, si hi ha alguna pregunta que fer sobre les resolucions, me pregunta. Però les resolucions estan per donar compte, això sempre s'ha fet així. Lògicament, per això el vaig a preguntar, però que me doni compte. Per això dic, és donar compte i volia que me donarà compte. Bueno, doncs com vostè ha dit, volia saber, que donava compte en aquest cas del crèdit que se li ha fet de 20.000 euros a PEMSA, en aquest cas de 20.000 euros a curt termini per a pagar abans o al final d'aquest any, del 31 de desembre, si va relacionat o correlacionat en la pregunta que li vaig fer en l'anterior plenari, si era de les nòmines del Centre Especial d'Empleo que no s'havien pagat o s'havien pagat part, si tenia que veure en aquesta resolució. I això una, si me la contesto, li dic, muy bien. Vale, gràcies. I després hem vist una altra resolució que fica restauració de l'antiga fàbrica de la seda, fase 3, 120.000 euros. Podríem saber, és que estem perduts, per almenys els 5 servidors està perdut, el nostre grup, el Carme ja està perdut. Quina era la fase 2, quina era la fase 1? Si la fase 1 era la permuta de terrenys, si no ho és, per favor, voldria que ens aclarira perquè per la comissió crec i recorde que no ha passat ningú projecte de restauració de l'antiga fàbrica de la seda. Entonces, no la tinc així, perdó, no la tinc així, però si volen la busque jo, no hi ha cap problema. No l'ha apuntat. Bé, en la següent fulla d'esta, me tenia que haver apuntat, disculpe, de veritat és que ho faig un moment. Sí, sí. Hi ha un altre pagament de 29.887 euros de parte de los fondos muebles del futuro Museo de la Seda. És que no entenem si ja s'han fet les fases, ja s'ha construït, ja estem comprant el mobiliari, si aquest mobiliari l'han trobat oferta i l'han guardat. No sabem absolutament res i torno a repetir, no se'ns informa res del Museu de la Seda, s'anem enterant poquet a poquet de que llegim en algun diari, el Museu de la Seda, que va ser un referente i tal, però no sabem, en realitat la festa no sabem què es va costar. No ho sabem, voldria que em segueu explicara, gràcies. Bé, la primera moció, no sé si el senyor Gallego vol contestar sobre el tema de PEMSA. Yo sé que la resolución es para pagar nóminas, pero si quiere usted... Sí, la empresa pública lo que ha hecho ha sido solicitar un crédito de adelanto de volver antes del 31 de diciembre pues para pagar sus nóminas. Es una pregunta y una respuesta. Si entablamos un diálogo, hagamos otra pregunta si quiere, pero no entraremos en diálogo si no acabaremos. Es que queremos contestarle todo y quedan cosas. Vale, pero igual hay otras personas que tal y igual se puede. Yo lo busqué yo sé dónde está. Que, discúlpame, es que no te he oído si es que se ha pedido crédito al ayuntamiento o se ha pedido un crédito. No, PEMSA lo que le ha hecho ha sido solicitar al ayuntamiento un adelanto, un crédito a devolver a 31 de diciembre de 20.000 euros para pagar nóminas. No sé, bueno, estarà així, però no la trobem ara. Jo per això les demanaria que per favor quan això nos diguen el número, perquè si no, ja està aquí. Sí. Esta la de pensa, però bueno, jo volia la pensa, la contestaria el senyor Regidor. Bé, no sé si seran de... no sé si... és de les que veníem avui al plenari. Sí, però realment... No, però és per explicar-lo més concretament, que no tenim... Clar, però sí, la pregunta és la fórmula, jo li vinc a dir, si li faig la pregunta és perquè no està bastit la resposta. Vale. Mire, en cuanto al tema de si vostè a la Comissió d'Urbanisme o parlant de la regidora ho ve a preguntar, jo no tinc ningú problema, quan vostè vulgui, se sentem, la comissió, parlem del tema del museu. És dir, en este moment hi ha un projecte que té 3 fases. Ninguna fase és d'adquisició. L'adquisició passa per el pleno, segur que vostè ho recordarà, se va fer un plenari, se va fer una permuta de
els fondos de lo que era la antigua fábrica de Garín y de estos terrenos por unos terrenos del ayuntamiento que tenía la unidad 11, quiero recordar. Eso es una permuta al pasar por el pleno, se aprobaba per este plenari, sí, una permuta, y se aprobaba en este plenari, y posteriormente estem parlant de fase de obres. Ninguna de estas fases le costa un gallet a l'Ajuntament de Montcada. La primera fase se demana a la Diputació, 50.000 euros, y se va a concedir dentro del plan de patrimonio, de restauració de patrimoni de la Diputació. La segona fase se torna a demanar a la Diputació una segona fase per a el mateix, restauració del patrimoni, que és una segona fase, i ja s'ha aprovat per 55.000 euros. Estic dient-li de memòria, me puc anar a dir el que han donat. I la tercera fase que han demanat ara, restauració de l'antiga fábrica de la fase T por un importe de 120.000 euros, si usted le quiere solicitar la inclusión de la convocatoria de ayudas económicas con destino a la realización de obras de restauración para la conservación de inmuebles de la provincia de Valencia. Però no estem parlant de que si va ser per fer no sé què, no. Diu clarament la resolució. És que m'agradava traslladar-la perquè vostè no se l'ha llegit. Si l'haguera llegit s'ha de donar compte que no. Si vostè pregunta en la Diputació ejercicios 14 y 15, estem dient de dos exercicis, entonces demanem aquesta quantitat i ara la Diputació nos darà el que dona, que és la tercera fase. És una petició que se demana a la Diputació per a fer-ho. Però no quedem ahí. Solicitar, voy a llegir-la perquè tot el món sàpiga de què estem parlant, perquè hi ha millor gent dels ciutadans que nos acompanyen que no ho saben. Dins d'este museu també se valorarà por 140.000 euros tot el patrimoni que tenia el Museu de la Seda, o sigui, l'antigua fàbrica Garín. Ese patrimoni está para restaurar lo que es moble, ya no me referís a los edificios, lo que es moble. Y entonces decimos en el segundo punto, solicitar la inclusión en la convocatoria de ayudas económicas con destino a la restauración del patrimonio mueble. Con los municipios, la restauración no es adquisición de los patrimonios. Es que vostè ha dit lo que ha paregut, deixem a mi que le diga lo que me parega, ¿no? Es decir, 14 y 15. Entonces, això, la persona que està aportant-lo, la restauradora, que no hi ha ningún problema, quan vostè vulgui, anem a la comissió, on vostè nos demane, no tenim ningún problema de comparèixer la restauradora con el regidor de Cultura i jo personalment, si vostè lo creu oportú, a explicar-lo. Se demanen 29.887 euros per a restauració de mobles, és a dir, según els 140 y pico mil euros que se valorarà de lo que és llibres. Concretament s'ha demanat per a llibres, sobretot perquè hi ha llibres molt antics en molt de valor. Entre ells, un exemplar de la Constitució de la Primera República, que està en este momento de l'Ajuntament. Perquè ho sàpiga vostè, i a més dedicat en este cas per cada un dels ministres, és una joia, l'anem a restaurar i l'anem a exposar i se quedarà en l'edifici municipal perquè entenem que és una joia que estava dins del patrimoni. Estos 29.000 euros són tots per a la restauració, no de tot, sinó d'una de la part més important de l'arxivo que s'ha fet, que ara és propietat del poble de Montcada, de l'Ajuntament, dels llibres de la Seda. De totes maneres, jo no tinc ningún problema de la propera Comissió de Cultura d'acudir con el proyecto y poder explicar les tres fases y posteriormente no s'ha aprovat aún el projecte de museu o de promoció museística, que ho explicarem. Per què raó? Perquè ara estem restaurant el patrimoni. Després farem un projecte de restauració, o sea, de musealización, y entonces lo llevarem a explicar, perquè té que tindre un projecte de actividad, una licencia de actividad, y entonces això té que passar per la propera comissió quan tinguem que fer-ho. Ara simplement el que estem restaurant i la primera fase, per donar més datos, són totes les teulades, i la primera i la segona fase són, en este cas, les teulades i els problemes de cimentacions que poden haver per a respetar tal qual com estan els edificis que estan catalogats i posteriorment per a crear els servicis perquè pugui visitar-se la col·lecció, perquè si no se tenen els components, lògicament difícilment podem obrir-lo per a visites. Entonces, això són les dues resolucions que vostè ha demanat de la defensa que el senyor Gallego l'ha explicat. Si me permet, dos cosetes molt breus. Vostè veu quan tenia que donar compte? Vostè veu quan no sabíem la pel·lícula com anava? Perdone, tota la vida el que ha volgut preguntar, per això que vostè... Antes, no para, per això. Vostè pregunta la lliure. Això una. I dos, quan vostè diu que no ens costa diners, la Diputació també la paguem nosaltres, també contribuïm a la divulgació. Que pareix que la Diputació són diners, no sé, de russos.
permitís, esos diners, gràcies, jo crec que a la voluntat d'aquest grup polític tenim molts diners de la Diputació en esta ciutat. Comparativament, pot vostè comparar amb altres legislatures, quan vulgui. Però mire vostè, en este cas és per restaurar un patrimoni que està en este moment al servici del poble, i és del poble de Montcada, per a fer un referent que no es pergui la memòria històrica de lo que significa la fàbrica de Garín en Montcada. Això és un projecte d'este grup polític, per supost, assumim que és un projecte polític d'este grup. Entonces, lo vam portar en marxa perquè ho teníem com una mesura dentro del nostre programa. Vale, ¿tienes preguntas? No, ya está. ¿De resolución alguna pregunta? Pues pasemos a preguntas. Sí. N'hi ha algunes preguntes, vaig a fer-li l'entrega. No sé si els senyors regidors tenen respostes de preguntes que s'han fet del plenari. Jo sí que tinc una. A veure si la trobo. Para el señor Conejero, que si no estará tranquil ya. En cuanto a la pregunta que va a hacer Fernando de Compromís en cuanto a lo del grupo, ya estoy hablando, además comiencen ya, o sea que yo sí que les demano disculpes per detrás, porque la voluntad tendría que ser nuestra y haremos fijarlo en marcha cuanto antes y tal. En cuanto a la pregunta del señor Andrés, en cuanto al parking, en pocos días se la daré, no se la puedo en este pleno, porque esta semana está de vacaciones el gerente, pero en pocos días le daré las recaudaciones de los años en que está el parking abierto y contestando a la pregunta que usted hizo a este plenario. No se la entrego hoy por esa razón. La concejala señora Ortega me ha pedido, y es verdad, yo no he caído, que esta semana el gerente nos pidió esta semana de vacaciones por temas de un examen que tenía y por eso no tenemos la información, pero se la vamos a facilitar en breve. No sé si hay alguna respuesta más. Pues pasamos a ruegos y preguntas. ¿Una pregunta o un ruego, señor Conejero, por favor? ¿El van de compromiso? Sí, una pregunta a la senyora secretària perquè el grup del Partit Popular es va denunciar a nosaltres Compromís per la col·locació d'una pancarta electoral. La Junta Electoral ens ha dit que és la secretària la que té que fer l'informe dient la comprovació d'això, perquè realment sí que estava situada al lloc, al fanal que tocava. Ho col·locarem al fanal que se'ns havia dit. Sí, en 25 d'abril. Estava dins de les faros. Sí que estava dins de la Junta Electoral, ho va dir, i la secretària ens va dir que era la que tenia que fer l'informe. A mí se me remitió por parte de la Junta Electoral la respuesta, pero se me remitió el miércoles 23. Al hablar con el técnico le resultaba muy difícil porque estaban preparando los locales electorales, comprobarlo, y como ya siempre el día siguiente era día de no campaña, pues consideré que tampoco tenía una relevancia tal. Pero no obstante, se puede comprobar el hecho para que ustedes tengan la respuesta de si estaba o no estaba. Yo pensaba que la cosa estaba clara, y al ver que por cuestiones de tiempo tampoco era factible y era simplemente ese tema, no dio tiempo a analizarlo. Simplement en este tema, és que clar, nosaltres ficarem la pancarta en el fanal que se'ns va indicar. Yo creo que no estoy hablando de una pancarta. Sí, era un paperet. No, era una farola, una banderola. Sí, en una farola estava ficada. Aleshores nosaltres ho ficarem tal qual en el lloc on estava. El Partit Popular, que tenim agraït, en comptes de tocar i dir-nos s'heu enganyat, perquè realment és l'única que pareixia que havia ficat mal. Haguem agraït sincerament que s'haguera quidrat. Mireu, hem ficat en aquest fanal, en aquesta farola, un cartell que no està bé. En comptes de fer això, directament se'ns va denunciar. I nosaltres en el paper havíem ficat bé la pancarta, i aleshores damunt de que no hi ha disculpa tampoc hi ha resposta de què és el que ha passat, perquè ara és la secretària la que ens té que contestar, però sí que ens agradaria que se'n contestar, perquè nosaltres, segons els planos que tenim, ho ficarem correctament. I agrairíem, i haguem agraït al Partit Popular que tenen el nostre número
o diga usted lo que voy a decir en el pleno, trago de contexto. Primero, el representante del Grupo Popular en la Junta Electoral no es ninguno de los que están así ni de los militares de Montcada. Es un abogado que es el que se encarga de esos temas. Va a hacer un repàs con la persona que coordina la campaña, que no es membre de este equip de govern, i va, según els papers que tenia en ese moment, presentar en su moment. Jo m'enterí quan l'havia presentat. Punto. Jo tampoc tinc per què saber. I aquesta persona fa la reclamació. No va ser el Grupo Popular de Montcada el que en este moment va anar en contra de vostè. Altres grups també feien altres qüestions i no digueren res. Però bueno, jo entenc que dins del desarrollo de la campanya municipal, de la campanya europea, pues se ha fet i punto. No sé si aquesta farola és de vostès i tenen vostès la raó, jo les demanaré disculpes personalment, però miren vostès, jo sempre he sigut conscient que les faroles de 25 d'abril no entraven, perquè eren noves, perdó. Vostès le protegiren bé, que això sí que és cert, que ho vaig veure jo personalment, que vostès les ficaven una protecció a l'hora de ficar la farola, però sempre s'havia dat a la persona que ho fa que les faroles noves no entraven, de fundició, en aquest cas. I segurament per aquesta raó la persona que l'indicava, el representant legal, que no va ser ninguna de les persones que estaven assentats, diria que aquesta no era. Saps el que vostè vol dir? I jo penso que no estaven. Si estaven i tal i qual, nosaltres no tenim un problema de presentar un escrit, diguem que creguem que s'equivoquen i punt. No tenim ningú problema. De tota manera, ni se llevan res. Ni se llevan ni a resolució. El tema de la nostra pregunta no és que si se llevara o si no, sinó perquè Junta Electoral ens ha dit que és la secretària que té que fer l'informe. Aleshores, la nostra pregunta anava caminada per ahí. En el plano està bé, perquè anàvem en plano penjant les històries. I agrairem la disculpa. És així, que no hi ha res més. Però que se'ns conteste d'una o una altra manera. Legítim que el Partit Popular, com qualsevol altre partit, a nosaltres no ho feren, també altres grups, vagin a la Junta Electoral i denuncien el que creguen. En el joc electoral se fa desgoleixina i no passa res. Jo no allí, personalment. Jo dic que a mi me portaren per altres qüestions i no me cridaren per dir-me t'anem a portar. Bueno, pues, vale, però no han entrat en una campanya que ha acabat, jo crec que no. Si s'han equivocat, les demanen disculpes, no hi ha ningú problema. Més preguntes, per favor? Sí. La meva pregunta és per al senyor Botello, perquè és cert que nosaltres havíem llevat el punt de la CV 315, però no s'havien oblidat del tema. Hem llevat el punt de la moció, però consideràvem, tal qual ens va dir el senyor Bon Dia, que no pertocava en la moció. Però, clar, la pregunta no se'ns havia oblidat. En esta carretera de la CV 315 a la CV 310, que és aquest tros que hem dit que va des del cementeri de Montcada fins a l'Hort de Sant Mauro en Godella, que passa per les Comunians, la carretera esta, etcètera, que n'hi ha, a la comissió, senyor Botella, nosaltres ens vam preguntar si se sabia alguna cosa sobre esta carretera. Ni vostè, ni ninguna de les persones, ni del seu partit, ni dels tècnics que estaven allí, ens digueren absolutament res. Es van dir que no sabien res i que des de feia més o menys un any, que és el projecte de la conselleria, no se sabia res. I ara resulta que s'enterem d'esta notícia i després resulta que parlant amb el senyor Bondia hi havia un altre projecte de diputació de fa uns mesos. Aleshores, jo no sé com fer les coses, perquè a vegades se'ns critica per no preguntar, que sempre preguntem. Després, si preguntem, no ens responen. Entonces, jo no sé si, senyor Botella, té ordre vostè de no respondre's a nosaltres. Si és que vostè se li olviden les coses, si és que vostè no s'entera, si és que vostè es mentix, no sé, però el que no és normal és que en una comissió se pregunte d'una cosa tan important com esta, i és que avui he publicat a Zona Levante, i en la comissió que és de la setmana passada no se sàpiga absolutament res. I nosaltres pugem al tècnic, i resulta que el tècnic mostrau l'altre projecte de la Diputació. I en comissió, que ens va dir que preguntàrem específicament, ningú sap res. És que són coses tan importants que no saben si és una qüestió d'Alzheimer, si és una qüestió d'imposició, que no és una qüestió seua i que vostè vol contestar i vol respondre-nos però no li deixen respondre-nos, o quina és la qüestió? La realitat és que nosaltres preguntàrem, el Partit Socialista pregunta a Esquerra Unida, preguntarem nosaltres, i ahir no sabia ningú res des de fa un any. I ara resulta que està tot clar. I a més
consistorio ha impulsado el proyecto, que el consistorio ha hablado con Vicente Domine, director general de carreteras, y que el consistorio dice que a finales de este año se van a iniciar las obras. En 2 dies se sap tot això, quan és el que el projecte de la Diputació ja fa uns quants mesos que està així. Aleshores, pues, si pot vostè explicar-nos ho agrairia. Gràcies. Se lo explicaré a la persona de Comisión de Urbanismo. Yo me comprometo que yo personalmente también a esa comisión y la explicaré en el proyecto. ¿Les preguntes, señora Verdeguer, y demás? Creo que corresponde a la señora García la pregunta que voy a hacer. Dado que los comedores escolares se cierran en verano, ¿el Ayuntamiento tiene previsto algún programa para ofrecer una alimentación adecuada a los menores de mayor vulnerabilidad? Ese tema que le llevamos a la próxima comisión sobre los comedores escolares en las escuelas de verano. ¿Les preguntes? Sí. Sí, señor alcalde, yo cuando antes ha dicho que había contestado a todos, me he quedado como siempre esperando la respuesta mía. Llevo dos plenos, constan las actas en las dos, preguntándole con el tema de PEMSA, que apareció como agente urbanizador, que incluso lo corregimos en el acta del pasado pleno y no me ha contestado nada. Me gustaría que o me lo explicara o lo va a incluir en el próximo punto del próximo pleno o que me diga algo. Gracias. Bien, yo no tengo ningún problema de explicárselo y poderlo hablar. Este punto, el día 30 de junio, va la auditoría de PEMSA, que usted también ha pedido tantas reiteradas veces, para que lo pueda, no el día 30, sino en los días anteriores y tal, y sobre ese anuncio yo no tengo ningún problema y yo prefiero esta misma semana contestarle por escrito a lo que usted dice sobre el tema del agente urbanizador. Es un sondeo que se hizo por ver si harían algunas posibilidades y se explicará con un informe de la gerencia de PEMSA. ¿Alguna cuestión más, señor Andrés? Sí, yo quería preguntarle, como usted ha estado explicando, supongo que tendremos acceso al expediente del Museo de la Seda que ha comentado el concejal de Izquierda Unida, el señor Conejero, no sé si a través de la comisión o... Porque es que ese proyecto no lo hemos visto, no sabemos si se ha aprobado por algún órgano, es posible que no nos haya llegado el acta o que se nos haya escapado, pero supongo que si ya vamos por la tercera fase habrá algún proyecto que esté aprobado en algún sitio, es que no lo hemos visto, entonces nosotros nos gustaría ver el proyecto. Lo último que recordamos, igual es posible que haya cometido algún error, que haya pasado por alguna comisión, se haya informado, pero no lo recuerdo y por lo que ha dicho estamos hablando de más de 200.000 euros, o sea que se debería haber hecho algún tipo de licitación o... No sé, son tres fases, entiendo que será un mismo proyecto, en algún momento, digo yo, no sé, a nosotros nos gustaría ver la forma en la que usted prevea, porque ya vamos por la tercera fase para ver cómo podemos ver ese proyecto y ver el expediente de contratación y tal, ¿vale? Y luego también es que nos quedamos con la firma de un convenio con los propietarios que estaba sin resolver y preguntar si ese convenio se firmó o no se firmó. Con Garín se tenía que firmar un convenio. Es lo que estaba aprobado en el acuerdo de pleno, si no recuerdo mal, que se tenía que ultimar, ¿no?, sobre el uso de las instalaciones, cómo quedaba todo el tema de... Yo creo que quedaba pendiente un convenio. ¿Sabes si ese convenio se ha firmado o no se ha firmado todavía? ¿Se ha firmado? Ah, vale. Y bueno, pues si se ha firmado, que nos hicieran llegar una copia o si te prefiere, lo pedimos por escrito, pero que se nos... Y después con respecto a la pregunta del parking, que lo que pregunté es los ingresos y los gastos que está ocasionando el parking, no lo he entendido bien. Si es que fue el pleno de mes de abril, cuando lo pedimos, y está una semana de vacaciones, es que han habido 5 semanas o 6 semanas por el medio para contestar la pregunta. No obstante, yo entiendo que el señor gerente no estaría de elecciones, digo yo, pero en cualquier caso me gustaría que me concretara. Me ha dicho que lo va a dar la semana que viene la información cuando venga el señor gerente o qué tenemos que hacer, porque es que van pasando los meses y usted dice pregúnteme, pero usted no nos contesta. Entonces, por favor, que me concrete por favor lo que me ha dicho, que no lo he entendido muy bien, si es posible. Yo creo que nunca le he animado a que pregunte o no pregunte. Usted tiene la responsabilidad de ejercer sus tareas como crea usted que tiene que ejercerlas, pero yo no le animo
ni a que pregunte ni a que no pregunte. La verdad es que me hace gracia esa matización. Segunda cuestión, el gerente lógicamente no estaba de campaña electoral, porque el gerente no se dedica a campañas electorales, pero este grupo sí que ha estado como su grupo de campaña electoral y por esa razón no hay ningún problema. Mire usted, en cuanto al parking, lo que usted dice, yo no tengo ningún problema, le vamos a contestar dentro de muy poco, pero yo creo que no ha pasado mucho tiempo en la nota de prensa del Grupo Socialista donde decían que el proyecto, que usted conoce perfectamente, porque usted le recuerdo que es diputada provincial y además es la portavoz de la Comisión de Cooperación donde se aprueban los proyectos de los Pepos, y ese es su proyecto de Pepos, y dijo usted la prensa que era un capricho personal del alcalde de Moncada. Una más, tenemos una más, pero lo digo por esa razón. En cuanto al tema del museo, no hay ningún problema, ya le he dicho, creo que al señor Conejero lo he explicado, pero bueno, para que conste que usted también lo pregunta. He dicho, el proyecto, como bien dirá el concejal, lo explicaremos, pero en este momento estamos pidiendo un dinero. No se puede haber hecho licitación porque usted venía una resolución y en las resoluciones salen las licitaciones que hace este ayuntamiento o el concurso que fuera. De momento no se ha hecho aún ninguna licitación, está en fase de hacer la licitación de las obras, no hay ningún problema de contarles cómo es el proyecto, de hacerlo y tal. Y no diga usted que no conoce el tema, porque, reitero, en la Comisión de Cooperación de la Diputación Provincial pasan estos proyectos. Y usted tiene la información, sí, señor Andrés. Además, yo he hablado personalmente con usted de los de sus alcaldías. No me diga que no. Yo personalmente he hablado con usted y hay testigos técnicos de la Diputación y otros grupos políticos como Esquerra Unida y Compromís. Por lo tanto, no me diga que es así. Usted conoce lo que estamos pidiendo, conoce los listados y tal. Que usted quiera demostrar en este pleno que le estamos escondiendo información, nada más lejos de todo eso. El proyecto de la seda, como ha dicho el señor Conejero, es un proyecto de este grupo político que lo explicaremos hasta el último detalle cómo lo hemos hecho y por qué lo hemos hecho y cuál es el proyecto y cómo se ha hecho. En cuanto al tema de Garín, le daremos la información para escrito para que usted no tenga ninguna duda, pero yo no recuerdo ningún convenio, simplemente se tenía que llegar a un acuerdo en un arrendamiento con la empresa Garín para que pudieran seguir confeccionando telas dentro de la propia fábrica. Pero no, eso no es un convenio, eso no es un convenio, es otra cuestión. De todas maneras, si le parece bien, y a petición de lo que ha dicho el portavoz de Izquierda Unida, en la próxima comisión de Cultura, que está el presidente, compareceremos, explicaremos todo el proyecto. Creo que es un proyecto muy importante para la ciudad de Moncada y muy emblemático, y yo creo que lo deben de conocer hasta el último detalle. ¿Alguna pregunta más o una cuestión? Pues se levanta. Sí. Luego, es que hay un nuevo antes de... Usted ha preguntado, le toca al señor Jimeno. A la señora Andrés, simplemente, el prec es que prenga nota que en España se tancaran 8.000 peluqueries, però sí té en la resolució d'alcaldia 245 que s'ha donat compte avui que està autoritzant la instal·lació d'activitat de peluqueria en el carrer Bordellet número 6 baix, per si volen vostès acudir i fomentar l'economia local. Gràcies. ¿Alguna cuestión más? Sí, señor Andrés, un ruego rápido, por favor. No solo voy a segundo, pero en fin, luego a la señora Dolores Muñoz, le pregunté en el anterior pleno por una pregunta que la verdad es que he pedido ya en varias ocasiones, que es la relación de asociaciones que han recibido subvenciones por parte de este ayuntamiento en los años 2011, 2012, 2013 y 2014. Y entonces me remitió a la contestación, porque yo no me enteraba, usted me dice, es que usted vale. Me remitió a la contestación que me había dado usted en fecha 24 de febrero del 2014. La tengo aquí, señora Muñoz, por favor me gustaría que constara en acta. Dice, en respuesta a la pregunta formulada por la señora Andrés, en la que solicita las asociaciones que han recibido subvenciones por parte de este ayuntamiento en los años 2011, 2012, 2013, 2014, en respuesta a la señora Andrés, informarle que se le facilitará dicha relación a la mayor brevedad posible, cuando el departamento correspondiente tenga toda la información. Entonces, aquí me dicen que queda a la espera. Se lo vuelvo a preguntar y entonces usted me dice que es que yo no me entero, que me ha contestado en febrero. Pero insisto, y por favor que conste en acta, lo que me está contestando está aquí, y supongo que la secretaria tendrá copia, el 24 de febrero, señora Muñoz, es que me facilitará esa información a la mayor brevedad. Yo pacientemente espero y al siguiente pleno se lo vuelvo a preguntar. Y entonces usted me desprecia. Yo creo que usted lo que tiene que hacer es contestar a las preguntas que le formulamos los concejales de la oposición. Gracias. Bueno, pues si no hay ninguna cuestión más, se levanta el sesión. Muchas gracias.